Versos per a Anna. Dins els teus ulls s'obrin ponts i finestres, s'encén un llac ple de sol i respostes. M'hi endinse nu i en naix de sobte el món. En els teus llavis hi ha jardins de maduisses i plomes verdes que canten tot l'oblit. M'hi perd i trobe la font que sap i calla. Dins de les venes et corre un riu de roses per on navega el riure clar del bosc i envia naus, on el desig et cerca. En els teus pits s'alça un mar de campanes, d'illes nascudes al vell mig de la llum, i passeja espai, els meus dits que floreixen. Dins els teus ossos nien flautes que saben el so més alba del somni i de l'estrella. I reposa exhaust la veu ferida i sola. En la teua pell creix la neu i l'incendi, la pluja blanca, el desert i la flor. I visc i em sé, viu només quan l'habite.